La plaça del Doctor Saló va acollir la tradicional diada castellera de la Fira de Maig de Berga amb una protagonista destacada, la pluja, que malgrat aparèixer tímidament va ser suficient per aigualir l'exhibició castellera dels blaus i dels nyerros de la plana d'Osona. Els castellers de Berga van optar per fer una jornada conservadora de cara a un carregat mes de maig. Tot i així, van començar molt forts, amb un 4 de 7 net en primera ronda i el primer 4 de 7 amb agulla de la temporada, un castell que van haver de defensar de valent en segona ronda. Més complicat va ser el 3 de 7 amb agulla per tancar la tercera ronda, fins al punt que, malgrat dos intents, el castell va tirar enrere perquè no es va poder completar el pilar de 5 del mig de l'estructura del 3. La colla convidada, els nyerros de la plana de Manlleu, van començar amb solvència amb un 3 de 6 en primera ronda i un 2 de 6 força treballat en la segona. La intenció de la colla era completar l'actuació amb un 3 de 7 amb agulla en tercera ronda, però just abans que l'enxaneta pogués fer l'aleta, el castell va fer llenya. Alguns castellers van haver de ser atesos pels serveis de Creu Roja, afortunadament sense més conseqüències que algunes contusions fruit de la caiguda. Per seguretat van ser evacuats a l'Hospital de Berga, on van estar en observació. Els caps de colla de totes dues formacions van decidir no repetir la tercera ronda. Per culpa de la nostra caiguda, els castells de Berga s'han quedat sense poder fer la tercera ronda. I clar, això amb colles petites com nosaltres, que venim aquí, que necessitem de l'ajuda dels castellers de les altres colles, doncs a més els putegem deixant la ronda, doncs per això marxem molt, molt insatisfets. Però bueno, esperem que a pròximes diades ens puguem refer i el castell de Berga, sempre que necessitin, ens tindran amb nosaltres. Tot i el regust agradols per totes dues colles, la jornada va servir per mesurar forces de cara a properes cites que, en el cas dels castellers de Berga, continuarà el dia 20 a Porreig amb motiu de la Festa Major i el dia 27 a la Diada Gran, la dels quatre fuets a la plaça de Sant Pere, a la capital del Berguedà.